i estem estudiant el procés de resposta inflamatòria en dues etapes de la malaltia hepàtica. En primer lloc, una etapa que és l'etapa inicial en la qual existeix una inflamació que és bastant lleu, no molt exacerbada, i que dona lloc a la fibrosi hepàtica. I després estem estudiant el procés inflamatori durant els processos més avançats de la malaltia. Estem parlant de la cirrosi hepàtica, en la qual la inflamació és molt activa i és una resposta inadequada que dona lloc a fallo multiorgànic. Cal recordar que la inflamació per si és un procés biològic desenvolupat pels éssers vius per protegir-nos davant d'agents externs, és a dir, per protegir-nos davant de virus, de bacteris i d'altres microorganismes. Per tant, la inflamació és un mecanisme que assegura la nostra supervivència. Dit això, cal dir que la inflamació, quan no es resol i quan es torna persistent i forma crònica, és una amenaça pel nostre organisme i és la base de moltes de les malalties i principalment de les patologies relacionades amb el fetge. L'enfoc que té el nostre laboratori és intentar modular la resposta inflamatòria utilitzant mediadors que modulen el que és la resolució de la inflamació. Aquests mediadors de la inflamació s'anomenen mediadors de resolució de la inflamació i hem identificat que hi ha un gran nombre de mediadors lipídics, que són derivats d'uns lípids, d'uns greixos anomenats àcids grassos poliinsaturats, i que promocionen o promouen que el sistema immune deixi d'estar activat i resoldre la inflamació. En aquests moments nosaltres hem identificat mecanismes i el que estem contemplant com a futura línia de recerca és poder modular aquest sistema resolutiu des de l'exterior, és a dir, mitjançant l'administració d'àcids grassos poliinsaturats o bé modular les seves vies.